A Ràdio Maricel, cada dia, al matí amb nosaltres. El repàs, com sempre, a les activitats des de la Biblioteca Roig i Reventós, les diferents activitats, clubs de lectura, presentacions que hi pugui haver, hores del conte i els suggeriments del fons de la biblioteca que ens porta sempre la Marta Sánchez. Marta, bon dia, bona hora. Hola, bon dia. Comencem, com sempre, pel repàs a les activitats i a l'agenda. Doncs sí. Doncs comencem en ordre del conte, com sempre. Demà, divendres, dia 7... No, demà no. Passat demà. Passat demà. Avui que anem a un horari inhabitual, Sí, Es nota. Doncs això, divendres dia 7, a 2:45 de la tarda, vindrà l'Helena Cuesta i ens explicarà Oucha, contes d'aquí i d'allà. Ella explica contes de tradició oral de tot el món, perquè més va viure a Àfrica durant un temps i llavors sol explicar contes de tradició africana. De vegades acompanya un petit instrument típic del sud d'Àfrica que es diu bira, però en aquesta ocasió també amb la veu i els gestos seran els conductors principals dels seus contes. O sigui, no és el primer cop que ve, Aquí a la biblioteca sí, Sí, és el primer però cop. ja en teniu referències. Però teníem referències. Bones referències, hem de suposar. Sí, exacte. I per la informació que ens ha passat, doncs sabem que explicar històries d'aquest tipus. En aquests contes hi haurà petites rimes, cançons, i a través d'aquestes històries i d'aquestes rimes i cançons viatjarem a llocs reals i a llocs imaginaris. Entesos. Tornem a repetir el nom de l'hora del conte, que és una mica més exòtic, per dir-ho així, que en altres ocasions. Oucha, contes d'aquí i d'allà, amb Això Helena serà Cuesta. divendres, com sempre, a partir de 2:45 de la tarda. I per l'altra setmana, pel dia 14, que també hi ha hora del conte, divendres, tenim una sessió molt especial que ens fa molta il·lusió. Van venir de l'Escola Municipal de Música, Montserrat Almirall, a demanar-nos a veure si podíem fer algun tipus de col·laboració a la biblioteca, als alumnes de l'escola, i si podíem encaixar l'hora del conte amb alguna activitat musical. I de seguida em va agradar molt la idea, vam dir que sí, ens vam posar a fil a l'agulla. Ells han estat molt de temps preparant aquest conte, que explicaran el dia 14 a la biblioteca. Es diu Els bons amics, és un conte també de tradició xinesa en aquest cas, un conte tradicional, són diferents animals, una colla d'animalons, que al final demostren tenir una gran amistat. La història és molt bonica, però clar, la gràcia és que ho faran nens i nenes de sensibilització musical, amb suport d'instruments dels més grans de l'escola. Hi haurà els més petitets, que faran coses més senzilles, i els més grans que els acompanyaran, però porten temps preparant el conte amb molta il·lusió i moltes ganes. La música interessa als nanos? Sí. Sí. Segur que hi ha matisos, però així es pot dir un sí molt genèric? Sí. Jo crec que és pel que veiem a l'hora del conte, per exemple, molts narradors porten també, la setmana passada mateix, un acordió, només que hi hagi un petit toc de música, i allò fa una màgia, i les paraules també, però quan hi ha música, quan hi ha una cançó, quan hi ha una rima, quan hi ha qualsevol cosa d'aquestes, és cert que atrau molt. I la música, sí, sempre que hi ha hagut, i és sovint, passa sovint que els narradors també jugant amb... Vesteixen. Sí, vesteixen i tot queda com més rodó, sí, una miqueta de música, una guitarra, el que sigui. Clar, no són instruments grans, evidentment, però aquell toc de poder cantar una cançoneta, que els nens sàpiguen o que els hi ensenyin, els hi agrada moltíssim. Per tant, el dia 14 serà una experiència nova dins les hores del conte que heu fet, no? Sí. I bé, en tenim moltes ganes també per la il·lusió dels nens, que suposem que també portaran la seva família i per ells també serà una cosa especial. Serà una hora del conte més curteta de l'habitual, podríem dir que serà mitja hora del conte, perquè una hora per ells pot era resultar molt, excessiu. serà només un conte, també qui vingui que ho sàpiga, però després es poden quedar mirant llibres de la biblioteca o una estoneta. I tindrà aquest al·licient de la incorporació dels instruments musicals. Això el 14 de febrer. 14 de febrer. Divendres 14 de febrer, de moment, aquest divendres, aquesta hora del conte, amb contes d'aquí i d'allà. Exacte. I també, referent a l'hora del conte, volia recordar molt breument una petita, no normes, però bé, la qüestió que recomanem puntualitat, comença a 2 quarts. Costa, de dir la paraula norma, però... Sí, però és així, són són petites puntualitzacions perquè tot funcioni millor. L'espai és petit, tenim unes columnes molt incòmodes i tot això condiciona l'hora del conte.
en tot el temps que portem fent, doncs hem anat fent variacions i canviant coses perquè sigui millor. Una d'aquestes coses és això, que recomanem puntualitat, sempre comencem 5 minuts més tard perquè tothom tingui temps i quan veiem que encara continuen entrant nens els deixem entrar sense cap problema, però un cop comença un conte no deixem entrar fins que aquell conte no ha acabat i en comença un altre. Perquè si no es distreu tothom. Si no es distreu tothom, quan hi ha molts nens amb una... S'omple molt a la biblioteca aquella estona del divendres. Ja et dic, l'espai és petit i si hi ha molts nens, ara un que vol anar al lavabo, un altre que perquè s'ha cansat però després vol tornar a entrar, i era molt incòmode el fet d'això, no? De contínuament entrades i sortides. Llavors vam provar de fer això, mentre s'explica un conte no es deixa entrar, un cop s'espera allà i un cop acabat el narrador i en comença un altre, que ja és el moment d'entrar, poquet a poquet es col·loca i ja està. I ho volia recordar perquè a vegades hi ha qui ho entén i hi ha qui no ho entén tant, i bé, volem fer un aclariment doncs, que no és per caprici, sinó que és perquè realment funciona molt millor així. I perquè els nens acaben més satisfets, perquè han pogut estar més atents, perquè han pogut participar més i no s'han distret tant. I el narrador també és molt fàcil perdre el fil de seguida. Exacte, en una situació així, per tant, més que un consell, un suggeriment, sobretot respectar la puntualitat. De fet, ho podríem dir en tots els estadis de la nostra vida, això de la puntualitat, però bueno, diguem-ne que si de petit ja un s'acostuma, de gran ho tindrà més fàcil. I segur pel que sigui, ha de sortir, doncs s'ha d'esperar que acabi el conte i després tornar a entrar sense cap problema. Exacte. Petites normes perquè ajudin a desenvolupar millor l'hora del conte de cada divendres. Més coses, Marta. Més coses. El dijous, dia 13, fem una presentació d'un llibre de poesia. Va a càrrec del seu autor, que és el Santi Borrell, és un autor de Vilafranca del Penedès, i aquest és el segon llibre que escriu, es diu Fragments d'una pedra. El primer llibre, que va escriure l'any 2010, va tenir molt d'èxit de crítica dins del cercle de la poesia, i en aquesta ocasió l'obra és més complexa, més reflexiva, són 60 poemes, i com diu el mateix autor, és un poemari que és com els nens, que ho qüestiona tot. És com un diàleg interior de preguntes que ell es va fent i a través d'aquestes poesies va contestant, però és un llenguatge tal qual pensem, molt, molt quotidià, perquè és això, no? Una miqueta... Tal com surt, tal com raja? Segurament que no, però ens pot donar aquesta sensació. Segur que és molt, molt més elaborat, però la sensació que dona és aquesta, de preguntes, de reflexions. Poemes amb els quals un hi pot entrar d'una forma molt directa, sense necessitat de... Vaja. Llavors ho recomanem això tant per qui és aficionat a la poesia com per qui no ho és. Pensem que la gràcia també de les activitats de la biblioteca és conèixer coses, la biblioteca i de tot, doncs conèixer coses noves, no anar només al que ja saps que t'agradarà, sinó doncs, provar coses diferents també està bé. I el Santi Borrell ha fet la presentació en altres biblioteques, en altres llocs, és una persona molt dialogant i molt propera, i pot ser molt interessant conèixer aquest poeta. Títol del llibre? Fragments d'una pedra. Fragments d'una pedra, Santi Borrell, dijous dia 13 de febrer. A les 8 del vespre, i com sempre que es fa una presentació, en finalitzar l'acte es podrà adquirir el llibre i ell mateix el signarà i tindrem un exemplar per nosaltres. Doncs s'afegeix a la llista de presentacions que es van fent a la biblioteca i queda pendent encara aquella que va haver de ser suspesa de la Núria Escalona. Sí, ara ja, ella ja està... Segurament ja tornarem a recuperar el calendari aviat. Sí, aquests dies ja ens hem posat en contacte, ella ja té l'alta, va tenir un accident de cotxe que ens ha hagut de tenir uns dies de recuperació i ara ja està, ja ha tornat a la vida normal i ja estem parlant de dates, segurament serà cap al març, hem d'acabar de concretar-ho, però serà cap al març i tenim ganes de tornar-ho a reprendre. Passat Carnaval, probablement, Núria Escalona i el seu Digitalc, també a la Biblioteca Roig i Reventós. Vinga! I després, el dimecres dia 19, també a les 8, tenim la tercera xerrada d'aquest cicle, de xerrades literàries amb l'Elena Cejas, i en aquesta ocasió el títol és Moments històrics, moments literaris, 1714 i les novel·les. Aprofitant aquesta commemoració que aquest any farem no només aquest acte, en farem més tant per grans com per petits, també ho avanço, estem preparant tallers, alguna hora del conte. Doncs aquesta serà una xerrada portada per l'Elena Cejas sobre novel·les, a partir de l'èxit de Victus, de l'Albert Sánchez Pinyol, d'altres novel·les que també han tractat aquesta època i tenen escenari la Barcelona de 1714. Parlarà sobre això, tant novel·la d'adults com novel·la juvenil, perquè hi ha bastant reproducció. És a dir, el fons que pot haver, que ara cada vegada és més important, com ens deia la Marta, perquè és l'any de la commemoració i hi ha molta bibliografia sobre particular. Sí, doncs començarem aquesta commemoració també a la biblioteca amb aquest acte. Dia 19. Dia 19, dimecres a les 8 del vespre. I els clubs de lectura segueixen funcionant i bé, doncs direm els títols, perquè encara que no participem, doncs sempre són llibres que són interessants perquè els han triat els moderadors de cada tertúlia. I per tant, si algú... Sí, no sap què llegir, doncs també són referències que pot tenir en compte. Clubs de lectura que es fan al Miramar. Sí, es fan al Miramar. I llavors el Llegir i Créixer aquest mes farà les 9 revelacions.
El Book Club, de l'anglès, farà el Món Feliç, de l'Aldous Huxley. A literatura universal tindrem el Haruki Murakami, amb Baya, Baya, Baya. I l'Àgora, un àngel impur, del Henny Mankell, novel·la policíaca. Aquests són els llibres que tractaran els clubs de lectura d'aquest mes. En els propers dies. Recomanacions. I més recomanacions. Mira, per un moment et volia tornar 15 dies enrere i fer 2 apunts. Perfecte. Sobre allò que havíem comentat per una banda, sobre els llibres sobre les xarxes socials amb els adolescents, doncs just a les llistes de llibres que ens passen perquè nosaltres puguem triar amb un pressupost tancat, tenim una llista de llibres, doncs un d'aquests, que evidentment triaré, serà un dels que vam comentar la setmana passada, fa 15 dies, que no teníem a la biblioteca, que és el de Proteja a sus hijos en Facebook. Per tant, aviat el triarem a la biblioteca. D'acord, queda clar, allò que havíem comentat en el seu moment, que el títol no pot ser més gràfic ni més explícit. Proteja a sus hijos en Facebook és un llibre que ben aviat arribarà a la biblioteca. Per tant, aquells pares que puguin estar interessats o que els pugui preocupar alguna qüestió a l'entorn d'aquest assumpte, segurament aquest llibre els pot donar claus, suggeriments, directrius per poder estar una miqueta més tranquils sobre tot això. I el segon apunt, que també fa 15 dies vam recomanar 2 llibres de la Care Santos, Se vende mamà i En Benca el Cigró, doncs justament la Care Santos ha guanyat el 34è Premi Ramon Llull, que és un dels premis en prestigi de literatura catalana. Ho ha fet amb una novel·la, Desig de xocolata. La Care Santos escriu sobretot novel·la juvenil i novel·la per adults, encara que els llibres que vaig recomanar la setmana passada... Aquesta novel·la sobre una xocolatera. Una xocolatera, sí, exacte. És una història que va enrere, a partir de que es trenca una xocolatera de ceràmica, a l'època actual, tira enrere i va explicar una història de 3 dones relacionades amb l'artesania de la xocolata a Barcelona durant els segles XVIII, XIX i XX, però tirant enrere. Doncs aquesta novel·la de la Care Santos ha guanyat aquest Premi Ramon Llull. Entesos, en aquest cas novel·la per adults, Sí, no la tenim a la biblioteca encara, però em va fer gràcia dir, mira, just acabava de recomanar aquests llibres d'ella i ha guanyat el Premi. Per què ho lliguem això? Doncs aquesta història a partir d'un element tan clàssic com una xocolatera de Care Santos, guanyadora de premi. I les recomanacions per avui les he agafat del lot de febrer, d'aquest lot nou que ens ha arribat. De l'acabat d'arribar. De l'acabat d'arribar. I llavors, he destacat un llibre, una novel·la del Paul Auster. El Paul Auster és un escriptor amb molta producció, un dels més coneguts i amb més èxit a nivell mundial. El Paul Auster és de Nord-amèrica, va néixer a Nova Jersey, però hi està molt vinculat a Brooklyn, a Nova York. I de seguida va tenir contacte amb llibres gràcies a la biblioteca d'un tiet seu que li deixava consultar. Va començar a escriure amb 12 anys i a partir de llavors li va costar als principis, va fer de traductor, escrivia articles de revistes, poemes, fins que va arribar a la seva primera novel·la important i que va guanyar molt de reconeixement, que van ser 3 de fet, Trilogia de Nova York. A partir d'aquí ja no va deixar de publicar novel·les de gran èxit i té lectors molt fidels. A la biblioteca tenim moltes novel·les escrites per ell, com ara El Palau de la Lluna, La música de l'atzar, Leviatán, La nit de l'oracle, moltes més. L'any 2006 va rebre el Premi Príncep d'Astúria de les Lletres. I així com a anècdota, en el darrer llibre del Sergi Pàmies, Cançons d'amor i de pluja, que és un recull de contes de Sergi Pàmies, li dedica un conte a Paul Auster i la seva dona, que també és escriptora, la Siri Husbeth, i en aquest conte el Sergi Pàmies explica un sopar. Ell va a Nova York i, per circumstàncies, va sopar a casa de Paul Auster i la seva esposa. I, esclar, el Sergi Pàmies, el personatge que ens explica en aquest conte, doncs clar, està nerviós i expectant davant d'haver de sopar a casa d'un escriptor tan important. Doncs aquest conte està molt bé, no?, en l'estil Sergi Pàmies, i tracta, mira, com a protagonista d'aquest autor de Paul Auster. Bueno, era una anècdota. I per tant acaba d'arribar també en aquest lot del mes de febrer. Sí, un llibre seu que es diu Informe de l'interior. Aquest llibre és novel·la, però també és biografia. A Paul Auster, a les seves novel·les no trobem molts diàlegs, sinó que són històries dintre d'històries, són històries que has de tirar enrere, que tu mateix has d'anar una miqueta muntant el puzzle, per dir-ho d'alguna manera. Fa uns anys va escriure Diari d'hivern i en aquest llibre tractava sobre la seva maduresa. Ell, mira, just el dia 3 de febrer va fer 67 anys, aquest 3 de febrer, i doncs en aquest llibre, Diari d'hivern, ell parlava sobre la seva, des del punt de vista de persona ja madura, que ja va cap a la bellesa, doncs d'una miqueta de fer balanç de la seva vida. I ho feia mitjançant, refent una repassada de les seves cicatrius, que té les cicatrius, de que té cada cicatriu en el cos, de les cases on havia viscut, de les ciutats on havia viscut, i fa aquesta repassada reflexiva des dels 60 i escaig anys. Tot allò que li ha deixat marca, d'alguna manera. Exacte. Aquest era Diari d'hivern. El nou és Informe de l'interior, que és el que ens ha arribat ara amb el lot, i amb aquest és una recuperació d'aquest que dèiem, Diari d'hivern, i en aquest el que fa repassar l'infantesa i la primera joventut. És biografia, és novel·lat,
és molt personal i de fet ens hi podem trobar molt identificats perquè els records de la infantesa, no? Tot això a tots ens toca. Hi ha un paràgraf que diu: ¿Quién eras, hombrecillo? ¿Cómo te convertiste en persona capaz de pensar? Y si podías pensar, ¿a dónde te llevaban tus pensamientos? Desentierra las viejas historias, escarba por ahí, a ver qué encuentras. Luego pon los fragmentos a la luz y échales un vistazo. Hazlo, inténtalo. És una miqueta això de cadascú de buscar en la seva memòria i aviam qui troba. Això és un dels paràgrafs inicials del llibre, Sí. I llavors està dividit com en 4 parts. A la primera tracta la infantesa fins als 12 anys, però no ho fa d'una manera seguida. Sempre és com en peces. Com flaixos? Sí, com en peces. Llavors repassa els dibuixos animats que li agradaven, els llibres que van ser les seves primeres lectures, els herois que li agradaven, aquells típics herois americans, el béisbol, els seus amics, el primer amor de la infantesa. Després hi ha una segona part en què destaca 2 pel·lícules que li van impactar i a partir d'aquestes pel·lícules doncs, també li venen tots els records que ens va explicant. Quines són? El increïble hombre menguante, Mare de de ciència-ficció, i Soy un fugitivo, que era d'estil més policíac. Doncs a partir d'aquestes 2 pel·lícules també hi ha tota aquesta reflexió i records d'aquesta etapa. En un tercer bloc és la primera joventut, amb les cartes que li va escriure la seva nòvia d'aleshores, quan va estar estudiant a París, els seus primers escrits, l'inici en el món literari. I la quarta, aquests sí que són com flaixos, és una successió d'imatges de pel·lícules, de ciutats, d'anuncis, de tot el que li ve a la memòria, com un trencaclosques, com dèiem. I es diu així, Informe de l'interior, de Paul Auster. Paul Auster acaba d'arribar, sí. Però si volen quelcom més de Paul Auster, també a la biblioteca ho trobaran, que per això hem començat per aquest informe d'hivern de Paul Auster. Més coses. I més coses, llavors, recomanacions infantils. Aquest fa goig, és una portada que fa goig. El llibre es titula El meu avi i hi ha un os, un venerable os que va amb bastó acompanyat d'un osset que l'agafa de la mà i per tant aquesta imatge que tots hem viscut tant i que hem pogut veure i que puguem continuar veient pel carrer en versió animal, Sí. En versió animal. El meu avi, de Marta Altés. Marta Altés és una il·lustradora que també fa els textos dels seus llibres i és una història curiosa, però segur que no és l'única, és un exemple del que està passant amb moltes persones. Ella va estudiar disseny gràfic a Barcelona, va néixer l'any 1982, és jove, i va començar a treballar aquí, tenia una feina estable, però es va sentir molt atreta pel tema, a partir de la seva feina com a dissenyadora gràfica, pel tema de la il·lustració i sobretot en llibres infantils, en contes infantils. I va decidir marxar a Cambridge a fer un curset molt específic, molt concret sobre aquest tema, d'il·lustració infantil. I un cop allà s'hi ha quedat. Ara viu a Londres i les coses ja estan anant molt i molt bé. Com és la vida, Sí. Va deixar una feina estable, clar, amb reticències per part de familiars, i ella mateixa doncs, de llançar-se una miqueta a la piscina, però ella mateixa diu que és la millor decisió que ha pres a la seva vida perquè està fent el que realment l'apassiona i li agrada, que és poder escriure textos, il·lustrar-los, que era el seu primer objectiu, i li estan anant les coses molt bé, té molt d'èxit. En un món com és l'anglosaxó, en què la literatura infantil, hi ha un món de la literatura per infants i dels dibuixos, és reconegut especialment, no? Sí. I està molt contenta això de poder-se dedicar al que li agrada i a més doncs, tenir encàrrecs i tenir feina, i els seus llibres estan traduint a moltes llengües. Clar, primer els escriu en anglès i ara s'estan arribant aquí en castellà o en català. Però és una autora de la que sentirem a parlar segur. Per tant, una autora catalana que ha fet carrera fora. Sí. I bona carrera. Bona carrera. Les seves il·lustracions són molt càlides, són tendres, són positives. Ella sempre busca una miqueta de provocar el somriure en qui llegeix. En el cas d'aquest, que es diu El meu avi, és un avi que es fa gran, que es despista, és molt tendre. Però el seu net són un tàndem perfecte, són la parella ideal. A part, són frases... Sí. Vaja, els nanos que llegeixin això, primera frase, el meu avi es fa gran, passes pàgina, a vegades, diu, de vegades se sent sol, i la tercera diu, però llavors arribo jo. I apareix l'osset petit. La cara de l'avi canvia. Exacte, canvia, i aquí té el seu net, vaja, que és un osset petitet amb el qual juga, i són unes il·lustracions, vaja, sensacionals. Sí, són molt senzilles, però expressen moltíssim. I de vegades és com un nen petit que no vol menjar, però ell l'ajuda, de vegades doncs, és ell el que no vol menjar i l'avi l'ajuda. I les meves abraçades solucionen qualsevol conflicte. Problema, van tots a passejar. És un avi, doncs, això, no? Que molts nens s'hi poden trobar, que ja es van començant a fer grans. Per quina edat més o menys, un llibre així? Aquest jo el recomanaria per molt petitons, i endavant. I endavant. Sí.
Trobo que això, que les il·lustracions són molt comprensibles per tothom i la història també, i més que va molt bé d'explicar als nens això, que els avis es faran grans i que... Llibres de valors, També, sí. Pel que veiem en les frases. El meu avi de Marta Altés i un altre de Marta Altés. Sí, aquest has arribat amb el lot nou. Aquest es diu No. L'ha editat Tule, que és una editorial que ara està fent també coses molt maques per nens i nenes, i ens sorprèn una miqueta que és en tapa tova, perquè això a Anglaterra els fan així, no desmereix tampoc. Gairebé com si fos un llibre de text, Sí, però tampoc desmereix. Ja es fan molt amb tapa tova, aquí normalment els àlbums il·lustrats són en tapa dura, però... Aquest és una història molt divertida. Aquest és un gos que quan es presenta ens diu hola, me llamo No, aquest és en castellà. I tenim un gos aquí molt simpàtic remenant la cua que es diu No. I llavors aquest gos és molt bon gos i clar, la seva família l'ajuda en tot el que pot. Els ajuda a anar a qualsevol lloc més ràpid i veiem una imatge del gos estirant la corretja i algú que li diu no, després els ajuda, ell prova el menjar ens veiem a venir al conte, ell prova el menjar per assegurar-se que no està malament i algú li diu no. Bé, els hi porta el diari tot rebregat i li diuen no, clar, ell sap que el no totes és el seu nom. Totes aquelles ocasions en què ell creu que fa coses bones i li diuen no. I li diuen no. Clar, al final, ell no entén una cosa, i és que si ell es diu no, com és que en el collar posa Rufus. Aquests els nens s'hi senten molt identificats pel fet del no. Els pares sempre estem no això, no allò, i els fa molta gràcia més aquesta complicitat que tu saps per què el gos es pensa que es diu no, però el gos no ho sap, i per tant tu ets més llest que el gos, el lector, i és molt divertit. I justament avui es posa a la venda un altre llibre de la Marta Altés que es diu Soy un artista. Aquest també és una joieta. És un nen molt creatiu i tot per ell, tot al seu voltant és un lloc per pintar i poder expressar tota la seva... Quan dius al seu voltant vol dir parets d'habitacions, sofàs, taules... Sí, davant de la desesperació de la seva mare, el nen... És que ens ho hem vist venir, Un nen amb esperit creatiu, doncs ja està. Taules, cadires, sofàs, parets d'habitacions, etc. Tot, el gat, tot. No hi ha ningú que s'escapi d'això, de la seva creativitat i de la seva explosió d'artista. Ell és un artista i és un llibre això que avui es posa justament a la venda, ha tingut molt d'èxit a Anglaterra. També de la Marta Altés, També de la Marta Altés, publicat per Blackie Books, que és una editorial petita, però que també ara està fent novel·les per grans i ara contes per nens molt macos. També és una editorial que està fent molt bona feina. Un munt de recomanacions que ens ha portat la Marta i, com sempre, algunes d'elles dedicades als més menuts i llibres que no són estrictament allò contes per passar l'estona, sinó que permeten allò converses, llegir-los en companyia i anar aprenent cosetes a partir dels llibres. Què ens queda, Marta? Alguna cosa més? Ja està, res més. Recordem l'horari de la biblioteca una vegada més? Sí, de dilluns a divendres a les tardes, als matins, perdona, de 9 del matí fins a 2:15 del vespre, no tanquem a migdia, i dissabtes de 10 a 2:45. Aguantant bé aquest horari? Sí, de moment sí. Les hores del migdia evidentment són més fluixetes, però els matins, Déu-n'hi-do. Sí? Sí, la gent aprofita molt els matins ara i és una de les coses que agraeixen més el fet que estigui oberta tots els matins, perquè abans sí que era entre una biblioteca i l'altra, obríem tots els matins menys els dilluns, però clar, era o una biblioteca o l'altra. I època d'exàmens aquí res, o sigui que, i ara, doncs, el fet que sigui de dilluns a divendres, dilluns a dissabte, els matins, doncs està agraïnt molt. En 15 dies tornem. Marta, gràcies. Gràcies.